Llibres d'aquells que quan comences, més val que no tinguis una vida que t'esperi perquè només tens ganes de continuar-los. Avui, llibres que enganxen. Va, som-hi! Normalment, quan es parla de llibres que enganxen, es pensa, o jo penso, en thrillers o llibres de misteri que et tenen molt enganxat i que només vols seguir. Però després, si tu pares a pensar, hi ha molts llibres que no són d'aquest gènere, o no tenen per què ser-ho, i que també enganxen molt. He estat pensant en llibres que he pogut anar llegint durant el temps i que són d'aquest tipus de llibres que només volia parar tot el que estigués fent, seure i llegir. Us n'he portat uns quants. N'hi ha uns quants que són thrillers o una sèrie de thrillers i n'hi ha altres que no ho són. De fet, he intentat que la llista sigui el més heterogènia possible per tal que tothom pugui trobar alguna cosa que li agradi. El primer que us porto és Carta d'una desconeguda, de Stefan Zweig. És un llibre super primet, però la veritat és que un cop el comences, de fet es pot llegir en una estoneta curta, però un cop el comences el vols acabar, vols saber què passa. Carta d'una desconeguda, com el seu títol indica, parla d'una carta que una dona escriu a un home explicant-li la seva vida. De debò us dic que mai en tan poquetes pàgines, en tan poquetes paraules, havia llegit tanta desesperació, tant amor i tanta preocupació pel futur. És una novel·la trista, però alhora, però de debò que un pic la comences amb només la vols acabar. Crec que ja us he dit alguna vegada que Stefan Zweig, sempre que l'he llegit, les novel·les que he llegit m'han encantat, però potser de totes les que jo he llegit de moment, aquesta és la meva preferida. La segona novel·la de la que us vull parlar és Una educació, de Tara Westover. Són les memòries de la Tara Westover, de l'autora, vivint al mig de les muntanyes d'Idaho amb la seva família. El seu pare és un mormó fundamentalista que està convençut que la fi del món arribarà l'any 2000 i Tara Westover ens explica quin tipus de família tenia i quina va ser la seva infància i la seva adolescència en aquesta família on es considerava que no calia registrar els nens en el registre civil o el similar que tinguin als Estats Units. Els nens no, de la família no estaven escolaritzats i no els portava al metge. Aquest senyor guardava a casa seva armes i menjar amb vistes a aquesta fi del món que havia d'arribar. I la veritat és que esparvera la història de la Tara, que no deixa de ser una història d'operació personal. I el que potser més em va sorprendre va ser el fet de pensar que la Tara, que és una noia que, més o menys de la meva edat, passés una infància i una adolescència tan diferent a la que jo vaig passar, no? Em va sorprendre molt pensar o trobar-me pensant a mi què estava fent jo quan la Tara estava acompanyant el seu pare a recollir ferralla perquè no la deixava anar a l'escola. És un llibre que fa pensar molt i també és d'aquests llibres que no pots parar de llegir. Una altra de les novel·les de les que us vull parlar avui és El Círculo, de Dave Eggers. És una novel·la que jo vaig llegir el 2015. Crec que té una versió cinematogràfica, no n'estic segura. Si és el cas, us ho deixaré per algun lloc. I ens explica la història de la May Holland, que acabada de llicenciar, entra a treballar a una supermega companyia tecnològica de la que jo vaig deduir que és una barreja d'Apple, Facebook i Google, més o menys, on tot està regulat segons els likes, les visites que tu tens en els teus perfils, tot està vigilat, tot està controlat per aquesta tecnologia que en teoria ens ha de solucionar tant la vida. Amb aquest punt de partida, Dave Eggers, sense entrar a mostrar què és el correcte i què és l'incorrecte i sense forçar tampoc el lector a que ho faci, ens desplega una història
sobre què estem fent amb el nostre present i les tecnologies i a on ens poden arribar a portar. És una història que crec que deu ser, el que jo vaig sentir llegint-la deu ser molt semblant al que va sentir algú que llegís per primera vegada 1984 quan es va publicar l'any 1948, no? Tens una lleugera impressió de que el que estàs llegint tampoc és que sigui tan poc probable, una mica el mateix que passa amb segons quins episodis de Black Mirror, si heu vist aquesta sèrie, en què veus que sí, que el que està explicant és ficció, però realment et pots arribar a preguntar si estem tan lluny de que segons quines coses acabin passant avui en dia. Ara sí que us porto un thriller. Es tracta d'Irene, de Pierre Lemaitre. Jo sóc una lectora de novel·la negra, en llegeixo molta, m'agrada. Quan vull una lectura confortable tiro cap al gènere negre, però sí que és cert que arriba un moment que quan ja n'has llegit molta et tornes una mica de llepafils i segons què ja et fa ràbia, no? Doncs aquestes solucions al final on tot encaixa perfectament perquè l'investigador és tan sumament intel·ligent que perquè ha vist que l'angle de la cortina de no sé on estava del revés i això li ha donat peu a una solució, això fa ràbia. Jo sóc més de detectius imperfectes, de que no quedi lligat tot, de que tot es descobreixi a base d'investigar i de xocar contra parets i que els hi faci l'efecte que no avancen. Aleshores, llegir-en va ser una sorpresa molt grossa. Per què? Per tres coses, bàsicament. Primer de tot, per l'argument, ens parla d'un assassí en sèrie que va córrer per París i que amb cada assassinat està fent un homenatge a alguna novel·la negra. Segon, pel protagonista. El protagonista és l'inspector Camille Verhoeven, que és un protagonista que després sortirà en altres novel·les de Pierre Lemaitre, que també em van agradar molt, però potser ja no em van sorprendre tant com aquesta. I és un protagonista que no... és un inspector que no és gens prototípic, no? Normalment et trobes amb l'inspector superintel·ligent, físicament potent, normalment amb problemes o d'alcohol o de drogues o familiars. I en aquest cas ens trobem amb un protagonista que no us explicaré per què, però és de tot menys prototípic. I això em va agradar perquè crea una base a partir de la qual tu comences a llegir la lectura que és diferent, no? I tens un protagonista que està completament desposseït de les característiques que normalment ajuden els protagonistes a tirar endavant la història. I això, aquest repte, em va agradar molt. I tercer, per la sorpresa que com a lector tu tens llegint aquesta novel·la, sense necessitat de solucions màgiques o resolucions rocambolesques, no? A part que aquesta novel·la, diguéssim, que també fa això de la metaliteratura, amb aquests homenatges que hi ha a dins de la mateixa cap al gènere de la novel·la negra, et sorprèn sense la necessitat de fer trampes. I això em va agradar molt. Té un ritme que no és vertiginós, però és molt bo i molt sostingut durant tota la novel·la, i això fa que vulguis avançar i entendre què és ben bé el conjunt del que està passant. Una altra novel·la que em va fer estar completament enganxada, tot i que el patiment llegint-la és crec, una de les vegades que més recordo haver patit llegint una novel·la, és Una dolça cançó de Leila Slimani. Una dolça cançó explica la història d'un matrimoni parisí amb dues criatures que contracten una cangur pels seus fills mentre ells durant el dia van a treballar. Aprofundeix en la història personal d'una persona malalta i de pas aprofita per reflexionar sobre la maternitat, sobre el món laboral i sobre l'educació dels fills. Crec que no és un llibre per tothom, però sí que crec que si sí que és per tu, no el podràs deixar de llegir.
Però ja us dic, fa falta estómac i és una lectura amb la que pateixes, tot i que enganxa. Crec que hi ha una lectura dramatitzada, el que passa que està en anglès, però de totes maneres us la deixaré per aquí, que es va fer a la BBC, que jo la vaig escoltar, jo ja havia llegit la novel·la, tot i així vaig escoltar la lectura, que també és molt bona. Us la deixaré per aquí o per aquí dalt perquè la pugueu consultar si us interessa. La propera novel·la de la que us vull parlar la vaig trobar original, divertida i, òbviament, molt addictiva. I és Les 7 muertes de Evelyn Hardcastle. Ens explica la història de la família Hardcastle. S'ha juntat tota la família amb amics a la seva casa d'estiueig. Són una família anglesa benestant i volen celebrar que la seva filla, l'Evelyn, ha tornat de París. I per això munten una festeta amb focs artificials i una mica batudes de caça i aquestes coses que fan els anglesos dels llibres, no? Doncs just en aquest moment en el que s'estan fent explotar els focs artificials, la filla, l'Evelyn, mor assassinada. I serà la feina de tots els assistents a aquesta festa la de descobrir qui ha estat l'assassí. Ara bé, això seria molt fàcil, però en aquesta novel·la el gir, la diferència està en que aquest fet s'anirà repetint i repetint dia rere dia rere dia fins que un dels assistents, que diguéssim que és el protagonista de la nostra història, descobreixi qui ho ha fet. Aquesta novel·la és una mena de barreja entre Atrapado en el tiempo, Els 10 negrets i Origen, més o menys. És una lectura exigent pel que fa a l'estructura, perquè, com us dic, el fet que aquest personatge vagi vivint cada dia, el mateix dia, però que vagi prenent decisions diferents i, per tant, canviï certs esdeveniments, fa que hagis d'estar molt atent al que ja t'han explicat per poder entendre el que està passant ara. De totes maneres, està molt ben explicat perquè la trama està molt ben lligada i és molt divertit de llegir i molt addictiu, amb aquest toc de ciència-ficció, si voleu, o de fantasia, no?, que implica doncs anar repetint el mateix dia i anar veient els fets, els esdeveniments, des de diferents punts de vista i des de diferents punts físics, no?, que això també li donarà informació al protagonista per saber què va passar realment la nit que l'Evelyn va morir. Tornant a parlar de thrillers, un altre llibre o saga que m'ha semblat addictiva. Jo he llegit els 6 volums que han sortit d'aquesta saga i els 6 m'han enganxat. És la saga Bergman. Aquí tinc Mentides consentides, que és el 5è. El 6è. Tenim Secrets imperfectes, Crims duplicats, Morts prescindibles, Silencis inconfessables, Càstigs justificats i Mentides consentides. És la sèrie Bergman protagonitzada pel Sebastian Bergman, que és un psicòleg que ajuda a una unitat d'investigació a resoldre els seus casos. Cada llibre és un cas diferent, però sí que és cert que el fil que segueix relacions entre els personatges de l'equip d'investigació sí que continua des del primer volum fins al 6è, per la qual cosa, si bé pels casos podries llegir-ne qualsevol, per entendre ben bé la relació que mantenen tots els personatges és necessari llegir-los i llegir-los per ordre. A nivell d'assassinats, de casos, no aporta res de nou, però el que m'agrada d'aquesta saga, ja us dic, és més la relació que hi ha entre ells, entre l'equip d'investigació i el Sebastian Bergman. La trobo molt recomanable, està escrita a 4 mans, que de vegades amb les novel·les que estan escrites per diversos autors
pots trobar que segons les parts no acaben de lligar, i en canvi trobo que aquesta lliga molt bé. Són novel·les, com acostumen a ser els thrillers, doncs mitjanetes, tirant a gruixudes, però es llegeixen molt molt ràpid i enganxen moltíssim. El llibre del que us parlaré a continuació, del que jo en una revista vaig llegir algú que deia: si te'l vols llegir, no deixis que ningú te n'expliqui res i no llegeixis ni tan sols la contraportada. I jo, que sóc molt obedient, vaig buscar el llibre, me'l vaig llegir sense saber absolutament res més que el títol, que diguéssim que et pot donar una lleugera pista de què serà el que passarà en aquesta novel·la. El llibre és La desaparición, de Tim Craver. Som molt partidària de no explicar absolutament res d'aquesta novel·la. És una novel·la molt curteta, però que és un cop de puny a l'estómac del qui la llegeix. Els protagonistes són una parella i que estan fent un viatge en cotxe. I crec que això és el que necessiteu saber. Perquè qualsevol cosa que sapigueu, a més té una contra, és d'aquells que té una contra com molt llarga, on explica moltes coses, que per meu gust són massa coses, no? Més enllà de que el llibre es diu La desaparición i el punt de partida és aquest viatge en cotxe que fan, no recordo, ella es diu Saskia i ell Rex. Doncs més enllà d'això, crec que no necessiteu saber res més. És una novel·la que angoixa, és una novel·la de la que vols seguir llegint però alhora no vols seguir llegint perquè t'estàs angoixant, però vols saber com acaba, esperes amb totes les teves forces que tot acabi bé perquè t'angoixa des del minut 1 i que us farà veure... anava a dir-vos una cosa però no us la diré. Enganxa molt i és dura de llegir, però és molt recomanable, de debò. Em sap greu no explicar-vos més. En aquesta novel·la li fa molt poc favor explicar què és el que passa. Si l'heu de llegir, jo crec que és millor que la llegiu sense saber-ne res. El llibre que us porto a continuació és un llibre d'aquells que et fan sentir bé quan l'acabes de llegir, pels personatges, per la història que explica. És un llibre molt entranyable. És La societat literària i de pastís de patata, de Guernsey. És un llibre que jo vaig llegir l'any 2009 i del que tinc molt bon record. Ens situa l'any 1946 a Londres, quan una periodista rep una carta d'una persona que viu a l'illa de Guernsey on li explica que tenen una societat literària, i aquesta periodista decideix desplaçar-se a l'illa per conèixer de primera mà els protagonistes. No té gaire més, està escrita en gènere epistolar gran part de la novel·la, si no tota, no recordo, crec que tota, però al final la descripció que fa de tots els personatges d'aquesta illa i la manera com s'enfronten a les coses, és una novel·la carregada de bon humor, de personatges divertits, entranyables, amb xispa. Estan tots molt ben retratats, no? Al final no deixa de ser un retrat d'una gent, d'un poble, que no té massa més, però sí que és molt divertida i molt entranyable. És d'aquests llibres que quan acabes, no?, fas aquest sospir de quin bon rotllo, i dels que t'agradaria poder conèixer els personatges de debò, no?, i saber com són i com viuen més enllà de les pàgines del llibre. Estem arribant al final. L'últim llibre que us porto és un llibre que vaig llegir al principi del meu embaràs, que no em trobava gens bé, que potser no va ser la millor opció, també he de dir, perquè, en fi, devia ser cosa de les hormones, però ho vaig passar fatal. I és avui que quan veig aquest llibre encara tinc una sensació a l'estómac com la que tenia en aquells primers mesos d'embaràs, de tan desagradables. Es tracta de Tenemos que hablar de Kevin, de la Lionel Shriver. Tenemos que hablar de Kevin explica la història de l'Eva, que és una dona urbanita que s'ha fet a si mateixa, escriu guies per gent també, doncs, de ciutat, i
està casada amb un fotògraf i finalment ella no té gaire clar si vol o no vol ser mare, però doncs una nit que el seu marit s'endarrereix i ella pateix perquè pensa que li pot haver passat alguna cosa, decideix que vol deixar alguna empremta de la seva vida aquí i decideixen tenir un fill. El nen que naixerà de decisió presa amb pinces és el Kevin, que des del principi serà un bebè molt complicat, la història del qual seguirà fins al punt culminant de la història quan, pocs dies abans de fer els 16 anys, el Kevin doncs serà part d'un esdeveniment molt esgarrifós. És una novel·la que em va donar les mateixes sensacions que vaig tenir llegint Misery de Stephen King, aquest escriptor famós que una nit té un accident i és recollit per una de les seves fans, que coincidirà que està molt enfadada pel final que li ha donat a la seva última novel·la. Doncs una mica amb el Kevin igual, no? Des que és un bebè vas percebent que aquest nen fa por i tot i així no pots deixar de llegir i vols saber més i vols saber com ho gestionen, no? I què és capaç de fer aquest, perquè veus que no hi és tot, però també veus que és molt intel·ligent i és una novel·la que també és gruixudeta, però té molta càrrega d'angoixa d'aquest personatge principal i també d'aquesta mare que es debat entre el no haver estat suficient bona mare com per fer que aquest fill fos millor persona. És una lectura difícil en el sentit de que té moltes reflexions sobre la maternitat, si voleu, però també sobre la societat en general. I té aquest component terrorífic que porta el Kevin. És molt recomanable i és d'aquelles que quan comences a llegir no la pots deixar fàcilment. I fins aquí tot el que us volia explicar avui. Espero que entre totes aquestes lectures en podeu trobar alguna que sigui per vosaltres, que quan estigueu fluixos de ganes de llegir us aixequi una mica l'ànim, i si coneixeu altres lectures que entren dintre d'aquest gènere de lectures que enganxen, m'encantarà llegir en els comentaris les vostres opcions. Ens veiem la setmana que ve. Adeu!